fred de primavera, la sang ens altera. Quan l'hivern deixa al darrere i l'amor ja no té espera. Aquesta dama tan colorida ens fa l'ungel i ens anuncia el despertar de la vida. Quan apareix el senyor estiu, tota cuca viu i ningú no se'n desdiu del bon temps i del caliu. Aquest senyor tan important ens il·lumina un cop a l'any a mitjanit. Per tant, Joan, estiu a la primavera, li va al darrere, li va al darrere. la primavera, el senyor estiu, Adéu, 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 li diu. el senyor estiu a la primavera. Se la troba a la frontera. La primavera, senyor estiu, El saluda i el somriu, senyor estiu a la primavera. al darrere, li va al darrere. La primavera, senyor estiu, Adéu, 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 li diu, senyor estiu a la primavera. se la troba a la frontera. Hola, Edu, què tal? Com estàs? Molt bé, Què t'està semblant aquesta sortida? de puta mare. Sí? Sí. Molt bé. M'agrada molt. T'agrada molt. Pedro, Hola. estem a la vora de Sant Feliu de Codines. Sí, Ja, venim de Sant Joan de les Abadeses. sí, Què t'està semblant la sortideta? sí. Ah, dic bé, Bé, molt bé, molt bé. bé. Divertidíssima, molt xula. Molt bé. Dura però guapa, molt xula, molt xula. Oli, guapa, Hola, lo d'ahir dels gorgs i les cascades... son muy malos. Una sola chica me querían quitar mi bici. Bueno, porque a ver, es que es muy buena tu bici. Entonces hemos dicho, oye, vamos a ver si se la quitamos. Sí, sí, y el Norbert ha roncado mucho, no hemos podido dormir. Hòstia, Qué Norbert, No té hablo, digues, digues. tu dius ha roncat aquesta nit. Què? tio. A veure, Molt, ella. ha sigut molt de Mira, soroll, La veritat que ha sigut ella. El que passa que, per caballero, pues, Sí, sí, clar, clar. culpes, però la veritat... Ja. Què ha sigut ella? Miquel, què et sembla el nivell està tècnic sortint. d'aquesta pedalada? Sembla que no, és dura, eh? Ets un crac, Són tio. molts quilòmetres. Aquí tenim el crac, no es penseu que... No ens deixa mai els amics a darrere. No els deixa mai, no deixa mai. S'han de Molt bé, bueno, pues saludem, Vinga, pues, saludem. Vinga. La nit de Sant Joan és nit d'alegria. Estrellat de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un follet que li fa de guia. Primavera mor, l'hivern es retira. Si arribés l'amor, mai més moriria. Les flames del foc, la nit torna en dia. Si arribés l'amor,
que dolç que seria. La nit de Sant Joan és una frontissa a la porta de l'any. Tan grinyoladissa comença a tancar-se. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més gran. Doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany. I pintarem el sol en grans fogates i havent-nos el calçat damunt les brases. El cel blanc de vermell, els cents i astres, i augmenten les virtuts d'herbes i aigües, com la terra que gira al voltant del sol. Farem lentes rodones encerclant el foc, com la terra que gira al voltant del sol. Farem lentes rodones encerclant el foc. La nit de Sant Joan és nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba de mans d'un follet que li fa de guia. Qui és aquest follet? Qui el coneixeria? El vell mig del foc té la seva fira. Follet de la nit, rei de l'enganyifa, cada any per Sant Joan ens fa una visita. Adormo els infants i faig que somniïn. Enamoro els grans o faig que s'odien. Destapa secrets, escampa misteris, fa anar del revés els somnis etèrics. Provoco adulteris, records, endurances, petons i venjances. Ensenyo el misteri. A les jovenetes els porta perfums. Quan voles tan alt com la catedral, quan voles petit com l'ungla d'un vi. No és home ni dona, ni àngel ni infant, per passar l'estona. La tendresa que ens deixares, amb les coses senzilles, amb la terra en tres dits. Seguirem amb l'enyorança a les finestres, amb les cançons d'Ovidi, amb les lluites d'ahir. Seguirem amb la il·lusió que desbordaves, amb les paraules vives, amb els somnis humils. Seguirem amb tot allò que construiràs, amb les velles banderes d'un país clandestí. Seguirem, seguirem. Encara amb el mateix
fidels a aquell somriure que mai no oblidarem. Camí de la victòria seguim, seguirem. Els estels que encara brillen, amb els records que ens porten amb el cel ple de nit. Seguirem amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit. Seguirem amb les batalles quotidianes, amb les guerres de sempre, amb l'antic compromís. Seguirem amb tot allò que defensaves, amb un somriure als llavis, amb un foc sota el pit. Seguirem, seguirem, encara amb el mateix coratge, encara amb la mateixa il·lusió, fidels a aquell somriure que mai no oblidarem. Camí de la victòria seguim, seguirem. I quan desperta l'alba d'un nou dia i veig aquell sol groc que rega el tros del món on jo visc, sé que encara estàs amb mi, sé que seguiràs així, i amb l'emoció del primer dia, amb un somriure als llapis i amb un foc sota el pit. Seguirem cantant cançons per sentir-nos més a prop, i quan em trobe amb la gent que m'estime, i amb les paraules vives i amb els somnis humils, les cançons d'Ovid, tornen les lluites d'ahir, i amb les batalles quotidianes, fidels a l'alegria, la terra, la llengua i els amics. Seguirem per tu lluitant, seguirem fins al final, seguirem. limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. L'espurna de la història i avançant a pas valent, hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.
de cels, mars i muntanyes. Vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva